Soc José Benlloch, soc alcalde de Vila-real i diputat autonòmic. Sempre he pensat i he cregut que n'hi ha un destí i n'hi ha persones per a moments adequats. És un moment en el que este país necessita polítics en mayúscules, polítics honrats, polítics pròxims, polítics que practiquen el diàleg i el consens, reivindicatius i polítics que estimen la seva terra. Jo crec que això ho complís Ximo Puig clarament. Avui me preguntava un periodista en la ràdio per què Ximo Puig? Pues perquè és honrat, tota la vida treballant per al partit i en política i mai s'ha pogut res d'ell, algo que necessita la ciutadania en aquests moments com agua de mayo, perquè és un polític pròxim i ho ha demostrat en el partit i ho ha demostrat com a alcalde, i com a alcalde ell sap molt bé el que se necessita des de les ciutats i des de la proximitat, i perquè és un polític reivindicatiu. Ell sap molt bé el que és reivindicar els drets dels pobles rurals, en la llunyania, en les dificultats, i per tant en aquesta sensibilitat és en la que segur que reclamarà els drets dels valencians. Per tant, és el teu moment, Ximo, és el moment de tots, és el moment de socialistes valencians.